Estem ací perquè estic fent un curset sobre comunicació i necessitava públic perquè vull comprovar, se vol comprovar, en aquestes pràctiques que estic fent, si sé comunicar-me i transmitir en aquesta pràctica concretament emoció o sorpresa. Val? La pràctica consisteix que tinc ací un paper i allà dins n'hi ha un quadre màgic. En el quadre màgic, aplicant una fórmula, és el número de la sort. Ah? I aquest número me l'aneu a dir vosaltres. I és el número que està allà dins. D'acord? A veure, Marí, posa la mà ahí. Ah? I tu me diràs un número entre l'1 i el 5. El 3. El 3. Ara, així l'amic Ivan picarà les dues mans i dirà un número entre l'1 i el 9. El 7. D'acord. Hem dit el 37. I és fantàstic perquè és el número que està ahí dins. D'acord? Ara anem a veure si és realment veritat. Vale? Jo agarre i apunte en nom de vosaltres, ¿vale? I la fecha de avui, ¿vale? ¿Vale? Apuntat. I ara anem a comprovar si el número és... ¿Vale? Sí, sumeu. A fila d'ahir, de dalt, que suma? 37. D'ahir a ahir, què suma? Vaja, hòstia. 37. Jo estava pensant. D'ahir a ahir, què suma? Vamos, Ivan. Va, que tu puedes. Suma? D'ahir a ahir, què suma? 37. En diagonal, podeu ser capaços de sumar? Va, Karim. Si sumes aquests quatre números, què suma? No, jo no. Càlcul mental. Els 4, 37. Sumeu 4. Si sumeu aquests 4... Jo diria 37. Si sumeu aquests 4... 37. Si sumeu aquests... Fabulós! Ho hem aconseguit. Sí. Tenim un número màxim, el 37. Pues vaya. Però... Ah, ara vos el regale. No, per ell, un d'ells. No. Per Marí, que la fa... No, si vols ara en fem un màxim vosaltres. No, no. Sí? Pues pararia.